Què passarà quan la calma Osborne, Nebraska, acabi per culpa d'un sàdic assassí? La McCanny Young creia que havia deixat tot el seu tràgic passat enrere, quan es van anar a viure a casa de la seva àvia a Nebraska, fugint d'alguna cosa que no volia recordar. Porta un any allà, un any en el que ha fet nous amics, una nova vida, una nova casa, i està mig adaptada a tot el que l'embolica en Osborne i fins i tot comença a sentir coses per Ollie Larson. Però el seu passat es nega a deixar-la anar, perquè pugui mantenir una vida normal i tranquil·la. La calma s'esvaeix quan al seu institut comença a haver assassinats terribles i cada vegada pitjors. No aconsegueix desxifrar el patró, ni tan sols la policia pot saber qui serà el següent. La McCanny comença a tenir por, no per la seva vida especialment, sinó perquè els seus secrets la facin una víctima i surtin a la llum, o que sospitin d'ella. A mesura que el terror va augmentant en el cos de la McCanny, també ho fan els sentiments cap a Ollie. McCanny no sols s'haurà d'enfrontar al sàdic assassí, sinó també a tot el que guarda en el seu interior, incloent el seu tràgic passat, del qual vol oblidar-se. Què passarà si el secret de la McCanny surt a la llum?